I tu, ets feliç? Aquesta és la premissa de l'obra de teatre que podem veure aquests dies a la Villarroel, L'illa deserta, una obra escrita i dirigida per Marc Artigau, interpretada per Miqui Esparvé i Maria Rodríguez, una parella d'actor i actriu de la que t'enamores des dels primers minuts de l'obra. Un text meravellós que ens capbussa cap als destins més inhòspits per insospitats. Una alegoria al sentit de la vida i a l'amor, el compromís de l'atzar i tot lligadet amb un llacet de novel·la fet a dramatúrgia i a la inversa, mentre tot plegat et fa reflexionar sobre la ridiculesa romàntica universal i el joc de daus que t'ha tocat viure, tot brodat amb humor, molt d'humor i molta complicitat sobre un escenari que viu el present, el passat i el futur d'una història d'amor, i és que potser, només potser, els famosos fletxazos sí que es donen sense esperar més que la coincidència. I és que un té la impressió que, un cop vista, L'illa deserta serà un dels èxits d'aquesta temporada al teatre. Miqui Esparvé, molt bona tarda. Bona tarda. Miqui, de seguida parlem d'aquesta obra, que és una meravella, de veritat que és una meravella, però abans retrocedim una mica en el temps, perquè a dia d'avui és claríssim que Miqui Esparvé és una de les cares més reconegudes pel que fa al món de la interpretació a nivell estatal. Quan vas començar, t'imaginaves arribar fins aquí? No. D'entrada, a la nostra feina i amb la precarietat que hi ha... Quin nom és real, eh? No, és que he vist la vida passar. Perquè quan comences... és que és el nostre ofici com tots, però vull dir, el nostre en la seva disciplina és complicat. Llavors, quan comences, aspires a tenir proves. Quan tens proves, aspires a que et donin algun paper, i quan et donen algun paper, aspires a poder encadenar feines, i quan encadenes feines, aspires a poder fer personatges diferents. Sempre hi ha, no?, aspiracionalment, sempre tires cap amunt, però ara, de tant en quant, ara ja, aquest any en faig 40, vull dir, mires una miqueta enrere i dius, em sento molt afortunat, sí. Com recordes els teus inicis? Mira, no sé, amb molta il·lusió. La il·lusió és una cosa que no he perdut mai. Amb molta il·lusió. La il·lusió és un motor meravellós. De fet, crec que el més poderós. Perquè era vocacional? És a dir, tu ja tenies clar que anaves cap aquí, eh? Sí, però no. O sigui, ho he explicat moltes vegades, però jo volia fer les proves de l'Institut del Teatre amb 17 anys. A casa meva no els hi feia massa gràcia. A casa meva hi havia mon pare, que era pintor, era artista, i ma mare era professora i directora d'una escola durant 30 anys. Llavors, lo acadèmic i lo artístic, diguem que es donaven de la mà. I en aquell moment, doncs, típic moment de fills de la postguerra, diguem, era allò de, si tens una carrera tindràs feina i tot anirà bé la vida. Llavors van acabar-se decantant com per intentar fer-me pressió perquè estudies una carrera més convencional, i vaig dir, convencional, doncs estudiaré Humanitats, que és com estudiar dret. I vaig estudiar Humanitats, la vaig acabar, i un cop la vaig acabar, ja no havent tirat la tovallola del teatre amateur, que és el que havia fet als 13, 14, 15 anys, però sí, és veritat que inevitablement, quan ja has fet una formació, una llicenciatura, que són 4 anys, plantar-te amb 22, 23, estudiar una altra cosa, ara és una cosa que és bastant comuna. De fet, hi ha gent treballant fora de les seves disciplines o del que és vocacional amb 2-3 carreres, doctorats, màsters, de tot. I els aplaudeixo des d'aquí, perquè és molt dur. Però vull dir que se'm feia una miqueta complicat concebre 4 anys d'Institut del Teatre més la tetzina, eren 5 anys, i vaig trobar la fórmula, que era estudiar un títol propi a la Nancy Tuñón, un estudi que està a Gràcia, i allà sí, a partir del primer any van començar a sortir feines, i vaig pensar, potser, recordo que la primera classe que vaig aparèixer vaig dir, jo sóc aquí perquè ho havia fet molt, perquè m'agrada molt, perquè em fascina, perquè m'hi deixo la vida veient, no?, obres de teatre, pel·lis i sèries, perquè m'encanten, però no sé si encara la màquina carbura. Vaig anar allà amb la voluntat d'intentar descobrir si no estava rovellada. Et va ser complicat fer-te un lloc a la indústria d'aquesta interpretació? És a dir, tu creus que l'èxit t'ha arribat un pèl tard? Perquè clar, el boom de Miqui Esparvé, perquè hi ha hagut un boom, no? No ho sé, hi ha hagut, diguem-ho tu. No? Tu, des de dins és molt complicat veure-ho, eh? Sí? Sí, jo sí que d'alguna manera identifico... Des del Rei Borni, jo crec que Miqui Esparvé el anem veient. Pot ser, perquè... Periòdicament i assíduament. Sí, puc entendre-ho, sí, 2016, una cosa així. Una cosa així.
Sí, sobretot perquè es van ajuntar en l'espai temps, es va ajuntar el Rei Borni, Pop Ràpid, Barcelona Nit d'Estiu, com, no, com coses que potser et donaven més visibilitat i que d'alguna manera et podien col·locar més amb el mapa. Estic d'acord, estic d'acord. Sí, tant com èxit, és que el concepte d'èxit pesa molt, crec. Què és l'èxit per tu? Dedicar-te al que t'agrada, estar bé, tenir salut, la gent que estimes a la vora i tocar de peus a terra. Suposo que això és l'èxit. De debò, t'ho dic. I si més enllà d'això, dintre de la professió, per mi èxit és poder estar generant contingut que jo consumiria com a espectador i dins la meva ambició personal, doncs, intentar fer personatges molt variats i molt diferents entre si. De vegades els fas més, de vegades els fas menys, però sí, no acomodar-me, sobretot, perquè m'avorreixo. Ara parles de personatges molt diferenciats entre si, el que sí que t'hem vist molt és fer comèdia. Mm-hmm. Creus que t'han encasillat una mica o no? Vaig començar molt fent comèdia, perquè és un gènere que m'encanta, que em torna boig i que em fascina, i que no deixaré de fer mai, espero i desitjo. Però sí, és veritat que és complicat dintre la indústria, de vegades que et donin l'oportunitat d'ensenyar que no només pots fer una cosa, saps què vull dir? Llavors, bueno, vaig començar a encadenar... Inevitablement et veuen en un gènere i t'ofereixen més papers en aquell gènere, però mira, ara recentment, febrer-març, he estat a Madrid amb una obra que es diu Los Pàlidos, que no té res a veure, amb cine també he fet papers molt variats... Mm-hmm. Però va venir l'oportunitat de fer l'Illa Deserta amb el Marc i la Maria i amb la gent de La Brutal i a la Villarroel. Vull dir, eren tot un cúmul de coordenades que venien molt de gust. Llavors, com et deia, no és un gènere que volia abandonar i amb aquests ingredients era bastant complicat i que no. Clar, t'hem vist en teatre, en televisió, en cinema. Mm? Amb què es queda, Miquis Ferrer? Depèn, en compaginar-ho. Això sí, en compaginar-ho, perquè això és, si és complicat tenir feina en això nostre, imagina't poder compaginar-ho, no? Però és que el llenguatge és molt difícil d'explicar si no t'hi dediques, però el llenguatge és molt diferent. És molt diferent un primer pla amb una càmera que la tens a dos pams de la cara a un teatre on t'han d'entendre la fila 35 i el senyor de la primera fila, no? I això que diuen que fa tanta ràbia, perquè és veritat que cada dia el teatre és una història que és la mateixa història però es viu diferent, doncs ens ajuda a tocar de peus a terra i a sentir-nos bastant vius. Clar, de seguida seguim recapitulant una mica la teva trajectòria. Ara, com bé deies, estàs a la Villarroel amb l'Illa Deserta, aquesta obra escrita i dirigida per Marc Artigau i que protagonitzes juntament amb Maria Rodríguez. Fem-ho bé, això. Maria Rodríguez, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Maria, anava a dir un èxit, sí, per mi, sí, un èxit del teatre, que es va estrenar el dia 6. Vam estrenar fa dos dies, Exacte. Toquem de peus a terra. Exacte. Aterrem tots. Va, una obra de teatre que es va estrenar el passat dia 6. Com va anar aquella estrena? Doncs molt bé, no, Miqui? Va ser molt bonica. Vam tenir la sort de que, bueno, vam poder fer molts passes en públic a la sala d'assaig. És una obra que requereix de públic. I vam poder estrenar dintre del nervi que comporta una estrena, segurs, no, Miqui? Sí, totalment. La Maria sempre deia, allà a La Brutal teníem com una filera de cadires, per una banda i per l'altra, i el dia que va començar a venir gent, col·legues, que ens feien el favor, bàsicament, deia que maco poder deixar de mirar cadires, no? Perquè, clar, ja necessitàvem una miqueta de resposta del públic. I ara, doncs, això multiplicat per 400 butaques que té la Villarroel, imagina't. Un té la sensació que veiem-vos a dalt de l'escenari, que normalment fent teatre suposo que ja us ho passeu molt bé, però que amb aquesta obra us ho passeu molt bé. Mm-hmm. És així, no? Sí. Ens ho passem molt bé. És així. No, Miqui? És molt tendra, és molt divertida, és una obra que, si no tens empatia amb el teu company o companya, jo crec que no la pots fer directament. Llavors és un goce, perquè hem tingut la sort de que ens ha passat això, de que ens regalem les rèpliques a nosaltres, al públic, no sé. És molt bonic de fer, la veritat. Hi ha bastant d'interactuació amb el públic. Molta. Sí, perquè... massa vegades. Exacte. Sí, depèn de com arribi el públic, dius ai, però res. Ostres, ràpid es col·loquen a puesto. Aquí ho pateix més la Maria que no pas jo, de dir, perquè jo ja els agafo que ja estan avisats. Però ja la que s'encarrega d'obrir el melonet és la Maria, pobreta. Ha costat treballar, com deia, aquesta complicitat que teniu dalt de l'escenari, o això ve d'abans? No, no havíem treballat mai junts, no, Maria? Mai. No, mai.
No, però sí, és veritat que ens oloràvem una miqueta les formes de fer, no crec jo, Maria, o què? Sí, o sigui, jo, teníem la intuïció. Teníem moltes ganes, vull dir, evidentment sabíem qui érem l'un ni l'altre, teníem moltes ganes de córrer junts, i jo què sé, vull dir que és un text per posar-s'hi de cara i amb abraçades, no hi ha una altra manera d'encarar-lo, no? A mi hi ha obres de teatre que dic, és que no sabia jo com començar explicant, però sense explicar el que veurem, perquè és que no vull desvetllar res. La intro ha sigut espectacular, eh? Sí, t'ha agradat? T'ho dic, sí. Que bé, com m'alegra saber. De veritat, enhorabona, perquè ha estat molt bé. Però si anem a la Villarroel a veure l'Illa Deserta, Maria, Miqui, què és el que veurem? Difícil, doncs mira, veurem dues persones que no es coneixen de res i que venen de mons absolutament diferents, que es queden tancats en un ascensor, i a partir d'aquí expliquem la seva vida. La d'un, la de l'altre, la dels dos junts, i de les possibilitats reals que existeixen, o no reals. Mm. I crec, menys, no? No, molt bé, sí, 100%. No, i lligat amb això que dius i el que has comentat tu al principi, crec que l'obra... O un dels secrets que estigui calentant amb la gent és que crec que, i això és una suposició meva, però em dóna la sensació que toca tant les il·lusions de la vida com el mal de vida, no? Vull dir que hi ha una cosa molt equilibrat. Vull dir que... I tot això sempre amb un somriure a la cara, menys quan toca, òbviament, posar-nos una miqueta més intensos, però... Sí, penso que d'una forma molt lleugera, l'Artigau, que és molt llest i ho sap fer molt bé, ens porta de la maneta, sempre ens deia durant els assajos, deia, penseu que esteu explicant aquest conte al vostre millor amic, no? Que el nostre millor amic és el públic. Llavors, és com si expliquéssim aquest conte a gent que ens estimem. Llavors, només pot sortir una cosa bonica d'aquí. Per riure, per plorar, pel que sigui. Anem tots agafadets de la maneta i es nota. Clar. Maria, hi coincideixes, eh? Sí, coincideixo absolutament i 100%. Em deies, Miqui, abans també a micròfon tancat, que és una obra absolutament intergeneracional. Sí, 100%. Sí, una cosa que ens hem adonat aquests dies, per exemple, és que primer, que hi ha públic molt variat. O sigui, ve gent bastant gran, però també ve gent molt jove. I és maco perquè la resposta que ens trobem a fora... A parts iguals, toca a llocs diferents, però tothom s'hi pot sentir identificat en algun moment, o pot empatitzar, o pot connectar. Tu i jo estàvem fent una reflexió entorn a això, de fet, que ens pot tocar per família, per amics, per... No sé, tots tenim dies més forts i tenim dies més tous, i crec que aquesta obra... et va bé, estiguis on estiguis. No? Parlàvem abans de l'Artigau. Maria, pel que fa al text, jo que m'encanta el teatre, però no hi entenc un borrall, tinc la sensació que és una interpretació o una obra de teatre amb tocs de llibre o un llibre amb tocs de teatre, no sé ben bé. Ho veus com una mica novel·lístic, sí. Fins i tot, podria dir. Sí, absolutament. Bueno, clar, suposo que aquesta interacció de diferents vides amb d'altres té un toc, no, d'història absoluta. El que passa és que jo crec que està dialogada d'una manera molt intel·ligent i molt divertida, i això és el que fa que arribi el públic i la fa molt teatral, perquè què fa? Que en canvis molt ràpids l'actor o l'actriu hagi d'explicar-me una rèplica públic, i això crec que és el que la fa teatral, i el Marc el que ha fet és, amb el text aquest, posar l'actor i l'actriu al centre. Deia, sense fer cap mena d'espoiler, però una obra com aquesta, que de veritat aneu a la Villarroel a veure-la, tant la Maria com en Miqui interpreten molts personatges a un ritme divertit i ginós i en un pim-pam, Us heu trobat dificultats en aquest punt a l'hora de treballar-ho? Bueno, dificultats en si no, entrenament, no? D'anar-ho fent, no, Miqui? Com de, bueno, que cada cop ho podem fer més ràpid, cada cop ho fem més fàcil, no estàs tan al cap... El bo d'aquesta obra també i d'aquests canvis tan ràpids és que no tens temps de pensar, i això és el que li va millor a l'actor o a l'actriu, bueno, almenys a mi. Tira. És que no pots, o sigui, ja està, és això. Sí, és la dificultat és en trobar la mesura exacta de cada personatge en el moment. O sigui, hi ha hagut algun personatge que a la Maria se li ha resistit més i a mi també, saps? Vull dir que fins ara que ja li hem trobat el punt i anem sueltos i ens ho passem bé i els gaudim, bueno, és a base de fer-ho.
que és a base de fer-ho. En una obra de teatre, com en qualsevol altre projecte, hi ha moltíssimes persones al darrere que no veiem sobre l'escenari. Deixeu-me que us pregunti qui més està fent possible una obra com aquesta. Ho dic perquè normalment no els anomenem. Ens els repartirem, si et sembla, Maria. D'entrada, a la producció darrere de La Brutal hi ha el David Selves, l'Àlvaro, la Tere i la Mireia. I per part de Focus tenim a la Tània, a la Villarroel, que ens han donat l'oportunitat de ser allà. I l'equip, diguem, directe del muntatge, a part de l'Artigau, doncs tenim a l'Efren, tenim el Jaume, tenim la Raquel, tenim el Marc, que pobret meu ahir es va enganxar de l'esquena i el tenim fora uns dies, a l'Iker, que ens ajuda a tirar la funció cada dia. Ajuda'm, Maria. La Rita, que és la cap de sala, que ens està cuidant un munt, de la Villarroel, que s'hi treballa superbé. A l'Enric, l'hem dit? No, l'has dit tu ara. A l'Enric, que és el cap tècnic que treballa amb La Brutal, i la gent també a Focus, que... I el Gerard també, que ens ha fet un cable a nivell de producció. Sí, sí, és que són, és gent, sí, clar. Val, ara fem una mica la pregunta enverinada, perquè ho preguntava tot això. És gent, és molta gent. Sí. És car anar al teatre? Depèn. Clar. Depèn. És car sortir a sopar i gastar-te 40 pavos per anar a sopar? Sí. Què et costa el teatre? No sé. Per mi és una hora i mitja... crec que tenim d'alguna manera molt assumit que pagar per segons què són tarifes que inevitablement estan al carrer, i que a nivell de cultura, quan un crec que té domiciliades les quatre plataformes de streaming i té d'alguna manera una sèrie de gastos relacionats amb la cultura i el consum també, sobretot audiovisual en aquest cas, quan de cop i volta de pagar una entrada fora d'aquests gastos que potser té mesurats a final de mes, li sembla un excedent, no? I ho puc entendre, però també i aquí hi ha feina per una banda i per l'altra. Per una banda, perquè crec que s'ha d'acostar el teatre i la cultura en general a la gent jove, i crec que estaria molt bé donar ajudes o fer que la gent jove se senti el teatre més seu. Per exemple, parlo de la disciplina que nosaltres toquem ara mateix, i això no és deure de la gent jove, no els hi podem carregar aquesta responsabilitat, només faltaria, saps? És a dir, la gent jove potser no tota la part de la gent jove no va al teatre perquè no vulguin al teatre, sinó perquè potser tampoc se'l senten tan accessible com altres edats. No? M'agrada molt que facis aquesta reflexió, Miqui, perquè normalment jo els hi pregunto als actors, als directors que venen, a les actrius, a les directores, que tinc la sensació que quan es va acabar la pandèmia, els primers que van tornar al teatre eren els que tenien més por d'anar al teatre, que és la gent gran, i que els joves mai van acabar de tornar-hi. Això és així? Teniu aquesta percepció? Jo no t'ho sé dir. Jo veig molta gent gran al teatre encara. També és veritat que cada cop veig gent més jove. En aquesta sala és molt evident perquè els tenim molt a prop i els pots veure. En sala més grans no tenim tant control. Jo crec que el Teatre Nacional i el Teatre Lliure, el públic és d'una mitjana d'edat, jo crec que per sobre dels 40 segur. I no ho sé, però són els que han donat força al teatre després de la pandèmia, és veritat, fins tot aquesta reflexió és certa. El que s'ha acabat fora de la pandèmia, no sé si per la pandèmia mateixa, és molt la tos, no?, a les sales de teatre. No serà per mi, perquè tinc una mica de tos. Sí? No. És burro. No, però entre el públic... S'ha quedat fora, s'ha quedat fora. Sí, eh? Sí, passa una cosa molt divertida. Sí, s'ha quedat fora, la gent té por a tossir. Exacte. Per sort. Passa una cosa al teatre. Els morts s'han quedat fora, per això, veus? Sí. No sé, a mi al teatre em passa una cosa que sempre m'ha fet molta gràcia, i és que quan hi ha el primer fosc abans que comenci la funció, comences a sentir tothom tossint, no? Això al cine no passa, fixa't-hi. Foten les primeres carteles d'inici i la gent no tos, no? Es foten allà a tossir perquè tenen por de rebentar mitja funció, jo crec. Però res, el que segueix havent-hi, ja t'ho dic ara, i és una tragèdia enorme, és els telèfons mòbils. És horrorós. Ahir, de fet, ens n'hem trobat tres i és bastant horrorós. I va ser horrible. Sí, desconcentra molt, i jo crec que la gent no acaba de ser conscient de com pot arribar a desconcentrar, i que d'alguna manera nosaltres sortim a escena cada dia a deixar-nos-hi la pell, no? Què més? Recordo quan estava fent una funció al Babón Kamikaze a Madrid, que sempre sortien ells abans i feien un speech meravellós que deien: si ustedes no son capaces de vivir una hora y media sin su dispositivo móvil, entonces no tienen que estar aquí sentados, tienen que ir al bar aquí enfrente, tomarse un café, una cerveza y atender a quien tengan que atender. Però posar el mòbil en off durant una hora i mitja no passa res. Ja sobrevivim, de veritat. Jo ho he provat i està molt bé. De moment que esteu amb aquesta obra, amb l'Illa Deserta, fins al 2 de juliol a la Villarroel, que espero que prorrogui, no sé si... No es pot allargar per data, no, aquesta obra. No. Vale. No. Després, però, hi ha gira? Sí.
Sí, l'any vinent, sí. Febrer, març, algú d'abril, crec, no? Potser, Maria? Sí, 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 exactament. Febrer, març, segur. Que bé, que bé. Deixeu-me que us pregunti, finalment, a tots dos, una pregunta que segur no us han fet en cap entrevista. Vinga. Maria, què t'enduries a una illa deserta? És que no ho sé. L'altre dia parlava amb el Miqui i no sé si fer, si emportar-me una persona o un objecte. Estic dubtosa. Et pots emportar l'Artigau, que són les dues coses. No, que és broma, que és broma. Tot sigui perquè li toqui el rebre a l'Arti. No, sí, jo no sé, jo crec que sempre responc amb resposta trampa. És com allò de, si poguessis demanar un desig, què demanaries? Tenir mil desitjos més, no? Doncs això és el mateix. Què voldries una illa deserta? Doncs tenir la possibilitat de sortir-ne. Està bé. Està bé. Ho dono com a resposta. Maria Rodríguez, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres presentant aquesta illa deserta i no em cansaré mai de dir-ho de veritat. Neu a la Via Roel a veure una meravella com aquesta. Maria, una abraçada ben gran, que vagi molt bé. Fins ara. Una abraçada, M'ha quedat molt boomer, no? Aquest, està bé. No, en absolut. Que va, és igual això el comentari que la resposta, vull dir que estava al mateix nivell. Miqui, va, que si no et pregunto per una sèrie de coses, saps que em mataran, i ja sé que t'han fet entrevistes a base de bé sobre això, però clar, si ens centrem en el teu present, un dels grans fenòmens dels últims mesos ha estat la sèrie de Netflix Smiley, una sèrie basada en l'obra de teatre de Guillem Clua, que s'ha protagonitzat tu amb Carlos Cuevas, Pepo Nieto, Meritxell Calvo, entre molts d'altres. Quin balanç en fas de tot plegat? Perquè ha estat un fenomen, això, Per això, per nosaltres, meravellós. Clar, vam tenir la sort de poder veure l'obra en el seu dia. Jo recordo veure-la a la Flyhard. A la Flyhard en un període en el que es van encadenar com diferents obres de teatre que després van passar a la gran pantalla. Hi va haver Litus, després va venir, crec, Smiley, i després vam venir nosaltres amb el Reborn. I vull dir, imagina't, era una època com molt daurada d'aquella sala que, recordem, té 40 butaques aquí al barri de Sants. Molt petitoneta, però amb molt d'encant. Per mi, poder interpretar el personatge que va interpretar l'Albert Triola en el seu dia, que ho va fer increïble, i el Ramon Pujol, que estaven com per menjar-te'ls els dos, que són meravellosos actors, amb el Guillem, que alhora era qui capitanejava la història, després de que hagués donat la volta al món en moltíssims països, que s'hagués fet aquí a Madrid moltíssimes vegades, gires, arreu... Un regal perquè quan la vam rodar, que la vam rodar aquí a Barcelona, i ens ho vam passar molt bé, la primera vegada que treballàvem amb el Carlos així mano a mano una estona llarga, perquè havíem coincidit però molt poc i som molt amics, doncs imagina't, es donant totes les variables com per poder gaudir del projecte. I després també hem vist que ha arribat a molta gent, que hi ha molta gent que està molt agraïda amb aquesta història, i no sé, és molt gratificant. Per què el 2023 era tan important parlar sobre el col·lectiu LGTBI? Jo crec que més enllà de parlar sobre el col·lectiu, que òbviament és inevitable que estigui en boca de tothom, i ha de ser ara mateix, perquè ja des de fa una estona, crec que l'avantatge d'haver pogut aterrar en una plataforma com Netflix, que té un dispositiu enllaçat a 190 països, el que fas és multiplicar les possibilitats de visibilitat d'una història que, si havia tocat a tantíssima gent, ja fos formés part del col·lectiu com no, permetia, com et deia, des d'una comèdia romàntica, en aquest cas també, poder apropar una història i sentir-te la teva i adonar-te que potser en tota la teva vida mai t'hauries plantejat poder veure una història d'una comèdia romàntica convencional en comptes d'estar protagonitzada per dos personatges heterosexuals, per dos personatges homosexuals. I aquesta convenció que aparentment, segurament abans de que visquessin l'experiència en el teatre o de veure la sèrie, els podia xocar una mica, de, ai, doncs és veritat que encara no ho havia plantejat, al minut 2 de la sèrie o al minut 2 de la funció la gent ho havia normalitzat i pensava... Mira, ja havíem fet una miqueta del món, una miqueta un espai millor, no? Suposo. Fa unes setmanes vam tenir nosaltres, també vam tenir la sort de poder parlar amb Guillem Clua, aquí vam punxar una miqueta i li vam preguntar molt si hi hauria Smiley 2, ens va dir que no, que no a la pantalla, perquè tornarà al teatre. Ah, hi haurà un Smiley 2, una espècie d'Smiley 2 al teatre. Hi va haver un Smiley 2, Sí?
Hi va haver, sí, hi va haver un Smiley que de fet va produir La Brutal, la productora de La Illa Deserta, que es deia Smiley després de l'amor, diria. I també el van interpretar l'Albert Triola i el Ramon Pujol. Uh-huh. De fet, està editat el llibre. Diria que ara mateix estan editats els dos junts, però sí, sí. Per tant, hi hauria la possibilitat de que tu fessis al teatre, això? A mi ningú m'ho ha proposat, però no t'ho sé dir ara mateix. Ara mateix no t'ho sé dir, tampoc és algú que em plantegi, però no mai diguis mai, no? Smiley, quin reptes ha suposat per tu? Smiley era una sèrie... té molts reptes. El primer és que inevitablement agafes, com et deia, l'encàrrec o el repte d'haver de rodar una història que ha suposat molt per molta gent. Llavors, els que havien connectat amb la història originàriament... sabies que ara et veurien la sèrie, o si més no hi farien una ullada, i havíem d'estar a l'alçada de l'encàrrec i del que se'ns proposava, més enllà de la il·lusió que nosaltres teníem per explicar aquella història. Però sobretot això, sobretot saber que ens mirarien amb lupa i que havíem d'explicar aquesta història de la millor manera, perquè havia suposat molt per moltíssima gent. I el Guillem era el primer que tenia aquesta responsabilitat, i òbviament tant el Carlos com jo, com la resta de l'equip, tant tècnic com artístic, érem molt conscients que no podíem baixar la guàrdia. Com dèiem, una sèrie que hem pogut veure a Netflix. Mirar sèries a través de plataformes, perd la gràcia de mirar-les a través de la televisió com tota la vida, o no té per què? O com ha incidit el món de la plataforma a la vostra feina? Són dues preguntes diferents, eh? Val. Sí, en quant a... una pel públic i una per vosaltres, eh? Sí, sí, una te la puc respondre com a espectador, no? I l'altra com a integrant de la indústria, si vols. Com a espectador et diré que només tinc una televisió bastant petita a la cuina. A la saleta miro amb un projectoret que em vaig comprar i no tinc connexió d'antena, vull dir, no tinc... Jo no tinc tele. Veus? Vull dir, directament, clar, com ha canviat? Doncs això ens ho estem responent ara, no? Vull dir que si vull veure algun contingut a TV3 a la carta, doncs directament busco el contingut i me'l reprodueixo, no? Dintre la indústria, doncs ha sigut un boom, està clar. S'han ajuntat moltes coses també en els últims anys. La pandèmia va provocar que hi hagués un augment de contingut en streaming, o més enllà de que hi hagués un augment, jo crec que és com si les plataformes haguessin anat acumulant en una espècie de tempo normal de la vida, de com estava funcionant la indústria i el sector, per anar estrenant periòdicament, però es van adonar que havien d'anar estrenant aquell contingut sense que se'n pogués rodar de nou. Per tant, quan vam sortir de la pandèmia, hi va haver un superboom de rodatges i hi ha hagut molta feina i n'hi segueix havent, però crec que d'alguna forma ja també ho estem regulant una miqueta més, no?, en l'espai-temps. I ha sigut interessant. Crec que encara també ja estem trobant equilibris. Doncs, per exemple, ahir mateix a Barcelona es va estrenar Cites, no? Uh-huh. Cites Barcelona, que no deixa de ser una coproducció de TV3 i Amazon. Estem trobant aquests equilibris entre quina és la millor forma de poder estrenar contingut, i em sembla molt sa i molt necessari. Sí, tornem a parlar de teatre. Abans en parlaves de la sala Flyhard. Mm. L'altre dia en aquest programa també parlàvem d'una altra obra magnífica que fa Bàrbara Mestanza, sí, que és Sucia, a l'Acadèmia. S'estan fent grans obres també a la Gaudí, etc. La sala petita se li està donant més cabuda? Se li hauria, això està claríssim. Sí, jo crec que el més important és que hi hagi una convivència sana i que sigui factible, perquè no oblidem que hi ha moltes companyies petites que intenten aixecar projectes en sales petites, però clar, les dificultats, si l'engranatge que estan duent a terme és petit, la infraestructura que tenen és petita. Què vull dir amb això? Doncs que si segurament estàs en un teatre públic i hi ha una sèrie de facilitats, perquè el que s'intenta protegir és que aquell espai estigui blindat perquè només es deixi lloc a l'artístic. Uh-huh. Quan una companyia petita assumeix el repte de ficar-se dins d'una sala petita, hi ha moltes variables que no només depenen d'ells, que alhora els hi suposen moltíssima pressió. I si és un bon moment per algunes sales, com sobretot pels muntatges que hi són, no? com el que ara deies de Sucia o els mateixos companys de la Flyhard o qui sigui, o el Teatre Gaudí,
però no és fàcil, no és gens fàcil, no és gens fàcil portar la gent al teatre. Després, una cosa és que et programin, l'altra cosa també de vegades és donar-li promoció i dimensió als projectes, no? Hi ha gent que és molt talentosa, que està fent coses molt interessants, però que no tenen ni el pressupost ni la infraestructura per poder donar visibilitat al que fan, i ara és una pena. Ara es deies, no és gens fàcil, eh? Es malviu encara dia d'avui sent actor? En el meu cas, ara mateix, afortunadament, no, però i toco fusta i et dic ara que em sento molt, molt, molt privilegiat per això, perquè tenir molta feina, en el meu cas, no es guanya molts diners, sinó poder dir que no, o poder, amb segons quin projecte, i això és un privilegi absolut. Ho has i fet no ja, sempre eh? Sí, no sempre, perquè no sempre ho pots fer, però sí, em sento molt afortunat per això. Però vull dir que és un sector molt precari, clar que és un sector molt precaritzat, sí, clar que sí, i jo tinc un fotimer d'amics i amigues molt talentosos i molt talentoses que, per variables de la vida, per la indústria, per perfil, pel que sigui, no han tingut les oportunitats que haurien d'haver tingut, i és una llàstima, és una pena. L'altre dia vaig tenir una gran resposta quan vaig preguntar això per part d'una actriu. Li vaig preguntar si el món audiovisual és salvatge. Encara era masclista. Sí, ho és. I em va dir, és que el món és masclista. Uh-huh. Sí, clar. En què ho notes que el món audiovisual és masclista encara a dia avui? Crec que hi ha una... Crec que per primera vegada en molt de temps és un sector en el que sí que és veritat que s'està posant el foco per intentar trencar certes dinàmiques, emprendre decisions molt més inclusives. Crec de debò, i ho veig, que tant plataformes com cadenes intenten veure que d'alguna manera... El que veig és que és molt paulatí i va molt a, és molt a llarg plaç, aquest és el problema. No? Que són molts anys que per exemple les dones, però és que hi ha molts col·lectius, hi ha molts sectors, les dones, el col·lectiu LGTBI que dèiem abans, persones racialitzades, etc. Clar, s'ha vist poc el món des del seu prisma, no? Clar, llavors ara s'ha d'intentar començar a empènyer, a més, perquè mica en mica anem veient més contingut o que ocupin posicions de poder dintre d'aquestes plataformes o en llocs o en espais en els que es puguin prendre decisions que d'alguna manera ens afectin i facin d'aquest món nostre un món millor i que deixin el precedent i d'alguna manera documents, ja sigui doncs això, en l'audiovisual, en el teatre, en com sigui, que siguin referents per les generacions que venen. I és la forma d'interpel·lar també la gent jove, és el que dèiem. Si tu no pots veure una realitat cultural en la que puguis connectar perquè és el teu dia a dia, llavors el que estàs fent és generar un contingut que em sona lluny. Parlàvem de... abans em deies, no podem culpabilitzar només a la gent jove de que no hi vagi al teatre, o sobretot fer-ho amb ells. Com interpel·la l'Illa Deserta la gent jove? L'Illa Deserta... Igual m'he passat de filosòfic. No, et volia respondre igual de filosòfic. L'Illa Deserta parla de la vida, parla de l'amor, parla de l'amistat, i parla de la mort, parla de les il·lusions, de les expectatives, de les frustracions, de l'imaginari, de tot allò que ens ha passat pel cap moltes vegades, algunes ho verbalitzem, d'altres no. I crec que això és algo que pot connectar amb una persona de 90 anys i amb una persona de 12. Llavors, el que ens ha passat aquests dies és que tu pots tenir 70 anys i enamorar-te amb el mateix nivell de profunditat que un xaval de 13 anys a l'escola, a l'institut, on sigui. I això és meravellós. L'única cosa que diferencia a un dels altres és que uns tenen més futur que passat i els altres tenen més passat que futur. Com tu veies, ja deies a la intro, aquesta obra parla del present, del passat i del futur. Llavors és molt fàcilment empatitzable. Aquesta obra la podria venir a veure un avi amb el seu net, no? O... Fet seria l'ideal. Sí, i segurament passarà això, i està passant. Vindrà algú jove i dirà, avi, has d'anar a veure això. O no, o al revés. I per això et deia que és un... Notes que arriben en moments diferents? Sí, totalment. Sí, eh? Clar, és normal. És normal. I els que els hi sona més a prop,
doncs de cop i volta poden connectar amb una sèrie de coses, i els que els són una miqueta més de lluny, doncs ho han sentit a casa, no? I això és maco. Sí, no sé, és el que et deia. Quan parla de les il·lusions de la vida i del mal de vida a estones. De moment, amiquis, per bé, hi ha Maria Rodríguez, que els podreu veure a la Villarroel fins al 2 de juliol amb aquesta illa deserta. Amiquis, si et pregunto per propers projectes... Doncs... Què t'explicaré? Mira, aquest mes mateix, aquest mes de juny, estreno una pel·lícula. Ja m'havia oblidat. Has vist? Boníssim. No, perquè no se'm pot oblidar de fer la promo d'això. Estreno una pel·lícula el 23 de juny que es diu Una vida no tan simple. És l'última pel·lícula del Fèlix Vizcarret, un director al que admiro moltíssim i que m'encanta, i tinc la sort de treballar allà amb l'Anna Polvorosa, amb l'Àlex García i amb l'Olaia Caldera. Estrenem el 23 de juny i la setmana vinent tenim promoció aquí a Barcelona, vull dir, ja comencem amb el tot això. Què hi veurem en aquesta pel·li? Doncs mira, és un... com t'ho diria? És un arquitecte de 40 anys que interpreto, que es diu Isaías, i l'Isaías va guanyar 8 anys enrere un supergran premi d'arquitectura de jove arquitecte, i 8 anys després s'adona que no està sent capaç d'aixecar cap projecte d'arquitectura, i alhora ha tingut 2 fills pel camí. Quan està amb els fills pensa que hauria d'estar treballant, i quan està treballant pensa que hauria d'estar amb els fills. Per tant, és una espècie de crisi forta, generacional, professional i de paternitat. Això explica. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. M'anaves a explicar alguna cosa més, projectes? Sí, una sèrie que es diu Déjate ver, de l'Álvaro Carmona, que just avui vinc de doblar algunes seqüències aquest matí. Tinc només un capítol dels 8 que té, però és una sèrie espectacular i que patarà el cap a molta gent, perquè aquest home té un cervell privilegiat i és un home del Renaixement que fa 20.000 coses i totes les fa bé, i això que ha escrit i ha dirigit és un espectacle. I nosaltres, que ho direm tot plegat. Miquis Ferrer, moltíssimes gràcies per venir avui a la Gavana. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé.